Senyors, anunciem a tots els presents l'entrada en la sala de les Falleres Majors 2015, acompanyades del president de la comissió, Josep Manel Gil i Minguillón, i el president infantil, Rafael Pines i Torres. Preguem un fort aplaudiment. Senyores, senyors, xiquetes i xiquets, benvingut a l'acte de presentació de la Falla Murillo Palomar. En aquestes mateixes paraules començava l'any passat la nostra presentació i avui, un any després, i en un teatre diferent, continuem. Si l'any passat vos contaren el somni d'aquell home, el tio Cairet, avui, un any després, anem a contar-vos la història d'un somni diferent. Un somni com el de Mari Marga, que visqueren ja com a Falleres Majors l'any passat i que enguany, de nou, tornaran a viure com els millors dels regals. I per això, i a propòsit d'esta presentació, vas a contar-nos la història de Nela. Nela, Neleta, com li diuen les seues ties, vivia en una alqueria allunyada, molt allunyada, que s'havia quedat separada de tot i de tots, per vies, carreteres i autopistes, enmig d'una horta destinada a desaparèixer i viure només en el record. Allí, a l'alqueria, s'havia creat Neleta a les seues ties i a els records llavorosos dels seus pares. De menuda, allí, entre el corral i la hort, havia passat sa vida i no es coneixia una altra, però a la seva manera era feliç i sempre estava contenta. Però a ella, com a tantes i tantes altres, també li haguera agradat, encara que per poc temps, ser princesa. Només s'havia sentit així quan va ser molt xicoteta. Lo que son les coses que ha lavat i
I a més, era l'única gallina del galliner que ens donava ous. I ara què faig? Pites, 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 pites. Pites, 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 pites. Pites, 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 pites. I ara què faig? De segur que m'he deixat oberta la porta del galliner. Però dic jo, que vostè no haurà vist una gallina per ací? I tu, Bonico? Tu no has vist una gallina? Ningú per ací ha vist una gallina? A veure? A veure? Ai, que per ací me pareix que ha vist alguna cosa. Alçat. Alçat. Que m'havia paregut que per ací n'hi havia una gallina. Ai, la meua gallina! Però per què no apareixes? Les meues ties me maten. Però que me maten, Que me maten. Nela! Però filla, què fas ahí fora? Xica, deixa ja de manejar les gallines. Ai, ties! Que ja vaig! Que ja vaig! Entra dins de casa i afanya't. Madre mía, mira que les maneja ahora. En les coses que n'hi ha per fer. Ah, i em recorda de cacar-ne del galliner. No sé la cosa de que se t'escapen les gallines. Has dit el galliner? Has dit una gallina? Pues mira, tia, les gallines te puc assegurar que ja no s'escapin, perquè la gallina ja s'ha escapat. Què dius? Què dic? No, res, que no dic res, que ja vaig. Afanya't. Ai. Sempre és el mateix. Ací, a l'alqueria. Sempre és el mateix. Clar, com per ací no passa mai ningú i jo no tinc amigues, doncs sempre estem en el mateix. Jo xué amb les gallines, xué amb tots els animals del corral. I a vegades me passa, però no m'ha passat avui, que se m'ha escapat una gallina. Però abans, quan vivien els meus pares, això no era així. Me'n recordo de menuda quan mon pare em portava a València per la fira de Nadal i em comprava una mesura de castanyes calentetes. Estaven més bones. I després per l'estiu anàvem a la platja. I després a les falles. I allí em comprava ronyons i xocolata. I també me'n recordo de ma mare, que sempre me feia els vestits més bonicos del món. I em brodava uns davantals. Encara me pareix que estic veient-la ahí cosquita a la porta de la casa. Però clar, les ties pobretes, pues les ties van el que poden. I prou fan. Nela! Que ja estem així, ja anela per ací, anela per allà, què passa? A granar! No te dic jo. Anela, a granar, a granar. Nela, a esmorzar la pols. Ara, a esmorzar la pols. Ara, a esmorzar la pols.
Mira, a planchar. Mira, a plegar la ropa. Mira, a posar la taula. Mira, a escurar. Medicina con azúcar pasará, lo amargo quitará y rica les sabrá. Si la peor medicina con azúcar pasará y hasta los deleitará. Toda labor y ocupación tiene un factor de diversión y los ángeles se gozan al trabajar. Y si el trabajo es aburrido, lo torna divertido, mejor saldrá. Es una gran verdad que la peor medicina con azúcar pasará, lo amargo quitará y rica les sabrá. Si la peor medicina con azúcar pasará y hasta los deleitará. Para su nido fabricar, el ave tiene que luchar y mientras las ramitas va a buscar. Al trabajar sin dilación, siempre entona la canción y así el trabajo torna en diversión. Pues la peor medicina con azúcar pasará, lo amargo quitará y rica les sabrá. Si la peor medicina con azúcar pasará y hasta los deleitará. La vida en la alquería siempre era igual. Pero un día, aquel día, de bon matí, tornaria a passar en molts anys, van arribar des del Camp i Casal anunciant per totes les alqueries que envoltaven la ciutat que prompte, molt prompte, les festes de les falles anaven a començar i per això anaven convidant a tots els veïns a la capital. Per casualitat, aquell home anant d'alqueria en alqueria i un poc perdut va per poc a xafar una gallina que també anava com ell perduda. L'agarrà i buscant d'on s'hauria escapat va arribar així, a esta alqueria. Lo que són les coses i sense saber una gallina anava a canviar-li a este lloc el destí i la sort.
n'hi ha algú per ací? Qui n'hi ha? Ui, pues pareix que no estiga deshabitada. Bon dia! Viu algú per ací? Voy a veure. Jo? Chiqueta! Bueno, chiqueta, chicona! Ties! Com un lladre, Que n'hi ha un lladre a l'alqueria! Com un lladre? A on? Ai, A on està el lladre? espera. Eixa? Eixa és la meva gallina! Torna-me-la! Coño! Torna-me-la! Torna-me-la, que és meua! Ties! Chiqueta! Ties! Ties! Ties, que n'hi ha un lladre a l'alqueria! Ties! Amanece! Que n'hi ha un lladre! ¿Per ahí? ¿Qué pasa por ahí fuera? ¡Ay, es un hombre! ¡Mira aquí en la casa! ¡Pero sí! ¡Vaya! ¡Qué temprano! Estoy más nerviosa, Timpons. ¡Ay, ay! Estoy más nerviosa. Me'n vaig d'ací. Me'n vaig d'ací. No me'n vaig. Bon dia! Tranquile! Señores, tranquile! Que son persona de bé. No sabia que encara vivia sempre d'ací. I què vol vostè? Això, a vostè per així. Pues com cada any, quan falta poc per les falles, anem convidats a tots perquè s'encarreguen en el millor dels seus tratges. Tratges? Has dit tratges? Sí, tratges, tratges. Però si tratges no en tenim tratges bonico, però no voldria vostè una misteleta per a tenir fresqueta i de la bona? No cal, dona, no cal. A més, no quiero poner nerviosos. Un bon susto ja ens he donat. I tenim que continuar. No vull, com abans, tener perdut. Així que lo dic, convidades queden. Adeu, adeu! Bueno, convidades queden a la millor festa del món, a les falles de València. Adeu, adeu! Adeu. Adéu, bonic. I tornem vostè quan vulga. Ai, que nerviosa estic. Ai, no em tenim tranquil·litzat, no m'hem tranquil·litzat. Nela, vine, busca roba. Ja vaig, ja busqué roba, ja! No sé on vaig a trobar-la, però ja la busqué. Les ties, totes nervioses, començaren a pensar de quina manera podrien aconseguir una roba adequada per anar a València, a les falles. I és que, clar, feia tant de temps que no ho feien. Mentrestant, Nela anava recordant quan de xicoteta sa mare li va fer el tratge més bonic de tots. El tratges blanc i daurat. Era, i a poc, tornaren a ella eixos moments i la nostàlgia d'aquell temps. I avui s'ha buscat una tela de valenciana, gris i blava, perquè tornarà a viure de nou aquells feliços moments de la seva infància.
I com cada any, de març a març, arribaren les falles a València. València ja estava en falles i la ciutat, com ninguna altra en el món, anava a transformar-se en música, pólvora, ironia, sàtira, crítica, art, flors, amor, treball, imaginació, cultura, tradició, identitat i foc. I quin millor moment per arribar a València que en falles? Perquè València no podria atendre's sense les falles i les falles no podrien atendre's sense València. I a partir d'aquest moment començaren a arribar tots els convidats a la festa. I en primer lloc, la senyera, la nostra volguda senyera. Valencians, fiquem-se en peu, nos presidís la Real Senyera. La presidència de tots els símbols, tot seguit obrim pas a les màximes senyes de la comissió. Avant de l'estandard, símbol d'esta falla, que enguany complís 155 anys d'història. Fallers i fallers, aplaudim el pas de l'estandard. La fragància de les seues flors a tots nos enlluernen i nostres retxines s'omplen d'emoció al voler-les florir. I nostres cors fallers esclaten d'alegria i nostres falleres majors, tranquil·les i serenes, nos donaran noves alegries. Però és l'acord d'honor dels fallers majors i de la festa que ens donaran inici a esta nit màgica. I com si d'una pluja de pètals de roses fora, donem pas a aquestes precioses joies valencianes, que s'unís a la base més poderosa que té una comissió de falla. I tots junts anem a realitzar un bonic tapís en flors i perles valencianes i que passaran a formar part dels cors d'honors de les falleres majors. Joies valencianes que en els seus platges, manteletes i la lluentor dels brodats fa gran a la comissió i a les festes falleres. Avant, falleres de la comissió Murillo Palomar.
Un aplaudiment, no? Per favor.
Para que se aplique eso. A ver, el foco. Josep Vergara. Mari Carmen Porta. Marcos Garcés. Pilar Carrasco. Cristina Torres. Elena Campos. Rosa Font. Aquí otra vez. Y Amparo Gisbert. I per donar continuïtat al protocolari acte que avui així nos reunís, demanem la presència en l'escenari del president infantil de la comissió, xiquet Rafael Pines i Torres. Fantasia i màgia que les falleres i fallerets de Murillo Palomar han format per a tots nosaltres. És un tapís incomparable i vell. I ara, tots junts, presidents, cors d'honor, fallers infantils i assistents, tindrem el plaer de rebre les màximes representants de la comissió. És segur que el sol brindarà la seva llum, que el cel brillarà clar, per a que les falleres majors queden envoltades pel càlid color de les seues cors d'honor. Ja el nostre tapís va plegant-se, però queden per a completar-ho les protagonistes. En uns pocs segons, dos il·lusionades falleres es convertiran en les nostres retxines i veuran complits els seus anells. No hi ha altra terra com esta, plena de llum, aromes, colors i flors, que són l'argent i l'or enganten de la terra. Arriba el moment d'esperar, arriba ja el sum de la il·lusió. Perquè eres dolça i sincera, i eres graciosa i gentil. Eres promesa riallera de nostra falleta infantil. Falleres i fallers, atents, alceu-se, aplaudiu, mostreu la vostra màxima alegria i el vostre major respecte per a rebre a l'Enineta que proclamem avui com a fallera major infantil de l'any 2016. Avant la xiqueta Maria Ampar Vergara i Gisbert.
representants de nostra comissió infantil. Presidirs este fort aplaudiment i, per favor, ocupa el teu lloc junt a la teua cop d'amor. De la nostra Falla Major infantil i l'inici d'un meravellós regnat. I per donar continuïtat al protocolari acte que avui així no reuneix, demanem la presència del president de la comissió, senyor en Josep Manel Gil i Minguillón. No cap dubte de que la nostra Regina és dona afortunada. Tots coneguem la seva trajectòria fallera i una vegada més rebrà la sort de ser senyera, cap de tot un acord d'honor i estàndard de la comissió. I avui, en el refugi de la seva nit, es complís el seu somni i il·lusió. Tu nos portes valentia, el candor i l'alegria i la dolça melodia d'una preciosa rapsòdia d'alegre valenciania. Falleres i fallers, senyors i senyores, fiquem-se en peu i donem un fort aplaudiment a la que serà nostra representant, nostre estandard, nostra Fallera Major per a l'any 2016. Namarga, Rubio i Campos. Com tota Fallera Major i com representant oficial de la comissió, se li imposa a Marga la xoia, màxima distinció de la comissió i emblema de Fallera Major. Marga, eres nuestra Fallera Major. Enhorabona per tan gran honor. Tots els aquí presents els desitgem que sàpiga ser la digna representant de nostra centenària comissió i estem segurs de que ho aconseguiràs.
a soles en què mantinga la mateixa sonrisa cara brota dels teus llavis. Recibís este fort aplaudiment i per favor ocupa el teu lloc junt a la teua cor d'honor. El color, la llum, les flors, els aromes, els tratges i joies fan que l'escenari es convertisca en un esfermós llest de princeses i al seu costat les belles reines. Però nosaltres no tenim ja més adjectius, perquè el nostre vocabulari es queda curt per expressar la realitat dels nostres sentiments. Per tal fi, i en primer lloc, per a delectar la nostra fallera major infantil, cedim la paraula a sa mare, Nampar Lisbeth. L'any passat, ja recordarem, quan vingueres des de lluny i arribares a València un 18 de març, tots junts. I quan creuaven el cel i volaven cap ací, veixérem a una ciutat que des de baix es llançava llums de focs artificials. Llums que arribaven a rebre i a poder-te saludar. I a l'aterrar en Manises ja t'estaven esperant un blusó negre de l'Horta i un mocador per al cap i per a penjar el cor a la Verge dels Desemparats. I quina casualitat, en tants dies que té l'any, arribar ací a València un dia 18 de març. I des d'aquest moment, tu i les festes de les Falles, juntes sempre heu caminat. Per això, quan te pregunte, des de quan eres fallera? Tu sempre dius el mateix. Des de que era xicoteta. I vaig vindre, des de Xina, a viure ací, a València. I per tots els seus carrers i per tots els seus racons has anat brodant la vida i omplint-la dels teus records. Des de quan eres fallera? Te pregunta molta gent. Des d'abans de que vinguera, perquè ja en teníem preparat un vestit de valenciana per portar-me a batejar. Quan arribares ací, no sabies caminar i a poc aprengueres pels carrers d'esta ciutat. Des de quan eres fallera? Te pregunta molta gent. Des d'eixa primera ofrena que a l'any següent d'arribar en els meus braços vas fer. Des d'eixes primeres flors que aquell any ja vas portar i ja des d'eixe moment no has deixat de passar. El primer passet que feres, només arribar ací, va ser anar a la Verge i dir-li, ja estic ací. I per la nit, ja aquell any, 24 hores després d'ací haver arribat, ja veixeren la cremar. I el foc màgic d'eixa nit a tu et va envoltar. Ja tenies en la sang la pólvora d'aquell poble oriental. I
i a les poques hores de vindre, la teua primera nana va ser una mascleta. El bressol va ser la plaça, la nana, la mascleta. Quan arribares ací, tampoc sabies parlar, però entenies molt bé aquella llengua oriental. Però a poc escoltares i a poc aprengueres la llengua dels valencians. I per què eres fallera? Te pregunta molta gent. Perquè els meus pares m'han dit que això és més que un sentiment. S'unixen la cultura i totes les tradicions, mirant sempre endavant, però sense deixar ni oblidar el passat. Avui te veig ahí sentada, igual ja que l'any passat. Un regal va ser abans i avui també és un regal. Perquè no he conegut xiqueta que li agrade més ser fallera. I no he conegut xiqueta que li agrade i vulga més esta festa. Podries haver nascut en qualsevol lloc del món i nasqueres en un poble com este treballador. I podries haver arribat a qualsevol lloc del món, però vingueres ací, a una terra que te vol i que sense dubte és la millor terra del món. Moltes gràcies, Ampar. Ha sigut tot un plaer escoltar-te. Però lògicament, Marga també es mereix el tribut del llenguatge poètic. I en esta ocasió qui va tindre l'honor de dedicar-li unes paraules és un membre d'esta comissió i parella de la Fallera Major, cedint la paraula a en Xavier, Xifre i Gil. Querida Marga, hace ahora un año un corazón estaba lleno de nervios y de ilusión. Hace ahora un año un corazón se vestía de valenciano. Hace ahora un año un corazón vivió feliz su presentación. Y hoy revives las mismas sensaciones. Estás con nervios y llena de ilusión. Con tu mejor vestido de valenciana, has venido a tu presentación. Hoy te vemos de nuevo en el escenario. Has desfilado muy elegante. Los aplausos de la gente que te quiere te empujan recto y adelante. La sonrisa aparece en tu cara. La alegría vence la tristeza. Sobre tu regazo, un ramo de lindas flores compite con tu hermosura y con tu belleza. No puedo olvidarme de tus ojos, nunca lo perdonaría. Ahí están, como dos soles, destacando en tu faz de alegría. Hace ahora un año brillaban como el sol. Hace ahora un año lloraban de emoción. Y hoy revives sensaciones. Y hoy estás llena de candor. Porque eso es ser feliz, hacer eso que tanto te ilusiona. Contar con todo el apoyo y cariño de amigos y familia que nunca abandonan. Y por eso estás de nuevo aquí arriba. Te ayudaremos en todo lo posible, rodeada de tu gente que te quiere. Sé que no defraudarás, será todo increíble. De nuevo, eres la reina de nuestra falla y la comisión está orgullosa. Eres nuestra fallera mayor, eres nuestra reina hermosa. Y aunque humilde esta falla, tiene una gran dignidad, es fabulosa con su reina y quiere darte toda la felicidad. Y aquí estamos hoy contigo, alegres, con gran frenesí. Espero te sientas feliz, pues este acto es para ti. Se ha hecho con gran ilusión. Cada uno de nosotros aporta su calor. Mira todo lo que hoy te rodea, te quiere como su fallera mayor. Y por eso, este corazón que has vestido de valenciana, con nervios e ilusión, ahora palpita muy deprisa,
y está pletórico de emoción. Por tu rostro emocionado, algunas lágrimas resbalan, tantos sentimientos mezclados se agitan y se señalan. Sé que estás muy feliz. Feliz también tu comisión. Se ha esforzado mucho cada uno en su misión. Acudirás a muchos actos con alegría y con ilusión, igual que hace ahora un año comenzaste con gran emoción. Momentos felices, entrañables, divertidos, pero siempre vividos de corazón. Y sé que hay uno que esperas con gran alegría y emoción. Es la ofrenda de flores a nuestra Virgen, Cheperudeta y bella, inmensa la sensación que te invade desfilar y acercarte a ella. Y el destino este año ha querido que al entrar en la plaza de ella ya esté repleta de flores y en su centro una estrella. Hace ahora un año un corazón estaba lleno de nervios y de ilusión. Hace ahora un año un corazón se vestía de valenciano. Y hoy, después de un año, ese corazón al que amo está viviendo su presentación. Felicidades, Manuel. Moltes gràcies, Xavier. Esperem que este broche d'or que hem volgut donar a l'exaltació quede com un dels millors records del seu regnat. De la mateixa forma, preguem un fort aplaudiment per a les nostres corts d'honor. Elles són un incomparable mar per a les seues regines i tots hem tingut el privilegi d'admirar-les en tot el seu esplendor. Un aplaudiment, per favor.